La vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha defensat la necessitat de posar en valor el treball de les dones, com ha assegurat el remunerat i el que no es paga per poder arribar a la igualtat real. Oltra ha realitzat aquestes declaracions en l'acte de la quarta edició dels Premis Dona i Dona de l'Associació d'Empresàries i Professionals de València. Necessitem de la complicitat de les dones empresàries, de les que ja heu arribat i de les que esteu en la lluita per aconseguir passes per trencar amb les discriminacions en les contractacions, per defensar el mateix salari pel mateix treball i també per portar la igualtat a casa, perquè no ens podem oblidar que el treball no remunerat continua recaient sobre les dones i això situa de nou, ens situa en un punt de partida desigual. Així que només vull dir-vos que fins l'altra, que serà pronta, i vos desitge que continueu gaudint dels premis de dones que ajuden altres dones i, sobretot, que seguiu amb este treball de visibilitzar les dones, d'empoderar-les, de ser referents per a xiquetes i xiquets que algun dia voldran ser com vosaltres. En definitiva, de fer este món millor per a les dones, però fer un món millor per a les dones és fer un món millor per a homes i per a dones vivint en llibertat i en igualtat. En aquesta línia ha destacat la tasca d'EBAP respecte a la visibilització de les dones en el món empresarial. La tasca de visibilització de les dones al món empresarial que feu és admirable. Amb aquests premis seguim reforçant allò que diu el Peterson Institute for International Economics, que quan una empresa compta amb un mínim de 30% d'executives dones, es tenen un 15% més de beneficis. O dit d'una altra manera, que les empreses feminitzades són més competitives. Mònica Oltra ha felicitat també a les premiades posant l'accent en la responsabilitat social.